Ara estan parlant molt de la memòria històrica, però trampejada. És a dir, sabeu què passa? Jo sóc de la lleva del biberó. I les coses que expliquen, la gent les ha llegides i les ha viscudes. I llavors no s'hi semblen de res. És a dir, com aquest país ha estat sotmès, tant quan han governat les dretes com les esquerres, tant com han governat els feixistes com els comunistes, com els anarquistes. Sempre hem estat així bastonejats. I llavors, inclús els mateixos que es diuen del país, et fan una memòria històrica que no és veritat. Per exemple, a la Quinta del 41 ens van portar a matar, com una colla de xais. I això no ho diu ningú. I després, avui dia hi ha una mena d'explicació entre dretes i esquerres que no té sentit. Perquè ja em direu quina diferència hi ha entre l'Aznar i el Zapatero. Oi? I aquí a Catalunya, encara que l'esquerra es vulgui marcar d'esquerra, el benaurat aquest, com se diu, l'Oriol, està molt a prop del Mas, que voleu que us digui. Oi? I llavors hi ha una cosa que és important i que potser no us n'adoneu. A comarques hem de salvar Barcelona, que no té memòria històrica. Hi ha uns grups, així ja, molt selectes i molt triats, i després hi ha la massa de gent que, esclar, viure a ciutat avui dia no és ser d'enlloc. Ser de Vic retrata. Ser de Barcelona, a mi, tal com era Barcelona, també em retrata. Però ser de Barcelona no és ser de ningú. I llavors a Barcelona toques campanes i es pensa que passa l'ambulància per portar el malalt. I llavors jo penso que hi ha un desvetllar les comarques on hi ha la saó del país, que això és fonamental. I llavors, a més, hi ha una cosa que no sé com dius-ho. Hem perdut molt el sentit religiós. Però en els pobles el campanar encara és el campanar. El campanar era tot. Per començar, la gent no tenia rellotges. I el campanar marcava les hores. Després, marcava l'àngelus al matí, al migdia i al vespre. Després marcava les hores de missa. És a dir, el campanar era el ritme del poble. I això, en els pobles encara és una mica així. I llavors passa que arriba una senyora de Barcelona i es queixa de que en el campanar no la deixen dormir i ens fot el campanar en l'aire. Mira, aquí hi ha una cosa que aquesta és molt trista. Ens estan arraconant mossèn Cinto. M'explico? Ens estan arraconant mossèn Cinto, que diguin, és el més gran poeta que ha donat Catalunya. I això no hi ha qüestió de discutir-ho. Però l'arraconen perquè, primer, era capellà i això no està de moda. I segon, perquè era un home que creia en el país amb tota una innocència. Mira, pobra, bruta, trista i dissortada pàtria meva. Sabeu de qui és això, És de l'Espriu. Hi ha una mena de plenitud, de sentiments, quan parles de la teva terra, que no és pobra ni trista ni dissortada,
és la teva i no tens d'altra. I llavors, la resposta amb aquesta frase de l'Espriu, que era un gran poeta, és de dir, doncs agafa l'escombra i escombra la vorera de casa teva i hauràs fet alguna cosa. La nostra intel·lectualitat més mediàtica, la pàtria és ridícul. L'important és la qüestió social. I encara vivim amb això. I llavors, parlar que tens una pàtria, sembla que facis el tonto quan la tens. I a més, la pàtria és unes arrels que surten de les sabates i sobretot una cosa que surt del ventre, que és l'idioma. Hem de pensar més en la terra que no pas en el partit. Hem de demanar als nostres polítics que abans que el partit hi posin la terra i el país. I això molts no ho fan. La gent està tipa dels partits. Ja està. Està tipa dels partits. Que es retratin i que vagin a una, perquè el país està per damunt dels partits. A més, la paraula ja el retrata. Són partits i el país és un sencer. Està molt bé, i ho repeteixo, els capellans ho seguiran. Ara, potser amb alguns bisbats determinats que no feu dir el nom, no us seguiran. I no pel bisbe, perquè el bisbe no s'hi ficarà, sinó per ells mateixos perquè veuen d'una altra manera. Què voleu que us hi digui?